està treballant l'aparell digestiu a medi i avui farem una simulació. Ara la Sara i jo trossejarem el pa i amb els dits, i els dits simularà que són les dents. Ara posarem l'aigua que simularà la saliva. Ara ho remenarem amb una cullera que simularà la llengua. Aquesta pasta és el bol alimentari. La faringe, que és aquest embut, per aquí baix passarà el bol alimentari. I continua per l'esòfag, que en aquest cas és cantant. I després arriba l'estómac. Que arriba l'estómac. Què és aquest pol? Sí. Ara a l'estómac es produeixen uns processos químics. L'oli representa uns sucs gàstrics. Ah, no, no. Perdó, volia adivinar-la. Ara ho remenem. Embocarem això com si fos els seus costos. Aquest líquid que està caient representa els nutrients que serveixen per al cos. El drap representa l'intestí gros.
s'expulsarà a l'exterior per l'anus.